Professionals de l'ICS i del Servei Català de la Salut han desenvolupat un nou sistema d'agrupació clínica anomenat GMA, sigla de Grups de Morbiditat Ajustada, que permet classificar els pacients segons els problemes de salut que pateixen i la seva gravetat. Aquest tipus d'eines el que permet és estratificar la població en risc i, per tant, determinar diferents nivells on centrar l'atenció. Aquesta mesura és molt útil, sobretot en pacients amb malaltia crònica, on podem identificar aquests nivells i, per tant, dur a terme diferents nivells proactius d'intervencions. Aquest nou model s'ajusta millor al sistema sanitari català que a altres eines d'agrupació que hi ha al mercat, com els CRGs. L'èxit dels GMAs ha fet que el Ministeri de Sanitat s'estigui plantejant el seu ús com a sistema d'agrupació de referència per tot l'Estat.